Els veïns del carrer de Praga, en el tram que va des de la Ronda del Guinardó fins al carrer de les Camèlies, demanen que es mantingui l'arbrat actual i es reparin els parterres de la zona. L'Ajuntament tenia redactat un projecte que contemplava renovar les voreres, però eliminant els parterres i els 16 arbres que hi ha ara per plantar-ne 7 de nous. S'havia d'executar a finals d'aquest any, però s'ha posposat per al proper mandat davant l'oposició dels veïns, que van recollir 140 signatures demanant que es mantinguin els 16 arbres. Els veïns argumenten que aquests arbres estan des dels anys 50, són resistents i que només necessiten podar-se i el tractament fitosanitari habitual. Aquests arbres són molt alts, tenen quasi 60 anys, estan totalment, han demostrat que estan sants, que es poden viure aquí, i a més fan una funció, tant ells com els parterres, molt interessant, i és perquè sense ells la quantitat de contaminació, la quantitat de soroll seria molt més alta.